Avui estem aquí davant de l'edifici de Via Laietana 43 per reivindicar que esdevingui un espai de memòria per recordar l'espai que va ser aquí de centre de tortures de la Brigada Política Social i per recordar les víctimes que van patir aquí la repressió de la Brigada Política Social. És una lluita perquè es transformi en espai i centre d'interpretació de la memòria i de la tortura que aquí es va patir. Personalment, jo sóc un dels milers que van estar aquí empresonats i torturats per lluitar per les llibertats, per lluitar per la justícia social i, per tant, crec que en la memòria de tots els que aquí van passar per aquest espai presento una querella davant els tribunals perquè es faci justícia. En aquest espai d'infame memòria no només cal recordar els noms dels que van patir aquí la repressió i la tortura per lluitar per les llibertats, sinó també els noms dels perpetradors, del victimari, dels responsables policials, com els germans Creix, com Navales, Genuino Navales, com Núñez, com Atilano del Valle, com tants altres policies de la Brigada Político-Social que es van aquí fer i dirigir la repressió contra els demòcrates. Angelina Puigvalls, de l'Ateneu Memòria Popular, i us dono la benvinguda en nom de les 10 entitats que organitzem aquest acte i les gràcies per compartir aquest moment. Som davant Via Laietana 43 i hem vingut perquè fem justícia i fem memòria. El franquisme, des de l'acabament de la guerra, durant la postguerra i fins la mort del dictador, un Binene, i encara més enllà, va tenir com a objectiu central esborrar qualsevol vestigi de la societat que la República, amb els seus encerts i els seus desencerts, va intentar conformar. La República va portar l'augment de drets per a les dones, llibertat sexual i social, llei de l'avortament, educació per joves i infants i també pels més grans, en definitiva, una societat democràtica que podia comparar-se amb les societats europees del moment. És això el que el franquisme va voler liquidar, amb sang i foc. Ho van patir a la postguerra les persones lleals a la República, lluitadores polítiques, socials, i la societat en el seu conjunt amb múltiples restriccions, fam i misèria generalitzades, amb una violència soterrada. I més endavant, quan una nova joventut comença a rebel·lar-se, a cercar la llibertat a través de reivindicacions i lluites sindicals, laborals, polítiques, estudiantils, reprimint-les brutalment. I el centre neuràlgic de la repressió i la tortura a la ciutat de Barcelona i a Catalunya va ser Via Laietana 43. Per a polítics, sindicalistes, catalanistes, estudiants, però també persones que no s'adoptaven al seu model social per la seva orientació sexual o de gènere, el franquisme no va dubtar en fer servir la seva maquinària repressora i assassina, i aquest edifici era on molts hi anaren a parar.
Un edifici que per a aquestes persones va ser un forat negre, del qual, quan ells hi van entrar, no sabien com ni quan en sortirien. Algunes molt joves, agafades al carrer per manifestar-se o simplement concentrar-se, o raptades de matinada en el propi domicili, foren detingudes i detinguts i portats aquí mateix. Avui, davant l'edifici de Via Laietana 43, cridem: fem justícia, fem memòria. Fem justícia per reparar les persones que van ser-hi vilipendiades, vexades i torturades, i castigar els responsables de la barbàrie. Fem memòria perquè les generacions més joves, perquè la societat en el seu conjunt, té dret a conèixer la veritat, té dret a la veritat, conèixer el seu passat, única manera de viure en plena democràcia. Perquè si la democràcia no guanya en qualitat, es debilita, es redueix, passa a estar amenaçada. Sense memòria de la resistència, la democràcia és feble. I no existeix democràcia sense lluita ciutadana. Per això estem aquí. Esborrar-nos és el que volen els que, de manera continuada, vandalitzen el faristol que tenim allà a la meva dreta, col·locat per l'Ajuntament de Barcelona i demanat per les entitats de memòria i una àmplia representació ciutadana, perquè almenys el lloc fos senyalat i on es pogués llegir un resum de la seva història. L'última vegada, la setmana passada. El que podeu veure és nou de trinca, del divendres. Fins quan? És que no té prou vigilància. Som 10 les entitats que hem organitzat aquest acte reivindicatiu exigint la recuperació de la prefectura de policia de Via Laietana 43 com un lloc de memòria. L'Amical de Mauthausen i altres camps, l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme, l'Ateneu Memòria Popular, la Comissió de la Dignitat, la Comissió de la Memòria Històrica del Col·legi d'Advocacia, l'Observatori Europeu de Memòries de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona, EUROM, la Fundació Cipriano García de Comissions Obreres de Catalunya, Irídia, la Mesa de Catalunya d'Entitats Memorialistes i Òmnium Cultural. Són moltes les... Són moltes les iniciatives que les entitats al llarg de les últimes dècades hem portat a terme per denunciar la impunitat dels crims del franquisme i amb la reivindicació de transformar la prefectura en un espai de memòria i un centre d'interpretació de la impunitat i la tortura. Recollides de signatures, jornades, conferències, concentracions continuades aquí mateix, notes de premsa, comunicacions, interpel·lacions als responsables polítics. Avui donem a conèixer el manifest que hem elaborat fent una crida especialment a les entitats internacionals perquè s'hi adhereixin. Elles, que lluitant van aconseguir ja fa molt els seus centres, espais, museus de memòria, amb la seva experiència accentuen encara més l'anomalia democràtica que suposa que la comissaria de Via Laietana 43 sigui sent encara això, una comissaria de policia. Una policia democràtica es mereix, hauria de voler, un altre enclavament que no tingui cap relació amb els fets infames que estem denunciant. A continuació, donarem pas a la lectura d'aquest manifest. Començarà en Carles Vallejo, de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme. Continuarà la Rosa Toran, de Amical de Mauthausen. Seguidament, llegirà el Marc Andreu, de la Fundació Cipriano García de Comissions Obreres.
I acabarà la lectura la Pilar Rebaque de la Comissió de la Dignitat i Comissió de la Memòria Històrica de l'ICAP. Després d'aquesta lectura, Sona Olivella, d'Irídia, ens informarà dels suports que ja té el manifest i ens presentarà un company que ens parlarà en representació d'algunes entitats internacionals. Finalment, farà la clausura de l'acte Xavier Antich d'Òmnium Cultural. Estem convençuts que aquest lloc serà un espai de memòria. Fem justícia, fem memòria. Crida internacional per a convertir la Prefectura Superior de Policia de Via Laietana 43 de Barcelona en centre de memòria. La Prefectura Superior de Policia de Barcelona, depenent del Ministeri de l'Interior d'Espanya, situada en ple centre de la ciutat, té un significat especial per haver estat el principal escenari de persecució política des de la seva creació el 1929 durant la dictadura de Primo de Rivera, i especialment contra les persones lluitadores antifranquista durant la llarga dictadura de Franco i en anys posteriors. Allí s'hi van cometre delictes de lesa humanitat, amb detencions arbitràries per causes principalment polítiques, però també per motius de l'orientació sexual, identitat de gènere, la militància sindical, la veïnal, discriminació ètnico-racial o pel seu compromís amb la llengua i la cultura catalana. És a dir, una pràctica sistemàtica de maltractaments i tortures amb total impunitat i vulneració dels drets fonamentals per part dels membres de la 6a Brigada Regional d'Informació Social, coneguda com a Brigada Político-Social. Des de fa més de dues dècades, les associacions memorialistes catalanes i de persones represaliades han estat reclamant la conversió de la prefectura en un centre de memòria. La reivindicació ha tingut el suport d'àmplies majories, tant al ple de l'Ajuntament de Barcelona i al Parlament de Catalunya, com en el Congrés dels Diputats, que el juliol de 2017 va aprovar una proposició no de llei per convertir-la en un centre de memòria i documentació, per donar a conèixer la tortura allí practicada com a eina de repressió política. En l'actualitat, el Congrés i el Senat han aprovat la Llei de Memòria Democràtica, que ha entrat en vigor el 20 d'octubre, la qual dedica una secció completa als llocs de memòria per tal d'assenyalar la seva funció commemorativa, d'homenatge i didàctica reparadora. Diversos organismes internacionals han instat l'Estat espanyol a garantir el dret a la veritat i la reparació de les víctimes per mitjà de la ressignificació dels espais de tortura en espais de memòria, com recull l'informe del relator de Veritat, Justícia, Reparació i Garanties de No Repetició del Consell de Drets Humans de les Nacions Unides, Pablo de Greif, de 22 de juliol de 2014. La present reivindicació s'emmarca en actuacions dutes a terme en altres països que han culminat amb la conversió de llocs de detenció i tortura en centres oberts al públic amb voluntat de garantir la memòria, la reparació i la no repetició. Tanmateix, el mandat dels organismes internacionals no s'ha complert i per això reclamem al Ministeri de l'Interior i a les administracions competents, primer, la desafecció de l'edifici com a centre operatiu policial i el trasllat d'aquest a altres dependències. Segon, la transferència de l'edifici de la Prefectura de Via Laietana i dels seus fons documentals a les institucions catalanes per tal que en facin la transformació en un espai de memòria, d'arxius documentals i centre d'interpretació de la impunitat i la tortura. Especialment durant el franquisme, amb la participació de les entitats de memòria i persones represaliades. No ens aturarem, no ens aturaran.
Jo sóc la Cèlia Carbonell d'Irídia i continuem per dir que la nostra lluita no és una qüestió aïllada, sinó que té la voluntat de formar part d'una iniciativa global que porta anys en moviment. Avui, per primera vegada, la comunitat internacional diu prou i assenyala l'anomalia democràtica que suposa que Via Laietana 43 sigui encara en l'actualitat dependència policial i no un centre de memòria. 177 entitats i centres de memòria d'arreu del món demanen avui amb nosaltres la reconversió de la Prefectura de la Policia Nacional en un centre de memòria. 177 entitats, entre les quals s'hi troben un gran número de països, 20 països d'arreu del món, d'entre els quals trobem Argentina, Guatemala, Bolívia, Xile, Perú, Colòmbia, Mèxic, Paraguai, Haití, Brasil, Uruguai, Portugal, França, Itàlia, Grècia, Bèlgica, Bòsnia, el Líban i arreu de l'Estat espanyol. La nostra finalitat és continuar lluitant per la justícia, la veritat, la reparació i la no repetició, en una lluita que ens interpel·la a totes per la defensa dels drets humans. I avui tenim la sort de comptar amb l'Álvaro Ahumada San Martín, en representació de la comunitat internacional que ens acompanya en aquesta campanya i ho fa des de Xile, des de la Corporació Parque por la Paz Villa Grimaldi. L'Álvaro és un dels supervivents de l'antiga caserna Terra Nova, avui constituïda i ressignificada com un centre de memòria, del qual n'és el president en l'actualitat. Des del 1997, en Villa Grimaldi és el primer centre de memòria de l'Amèrica Llatina i és un centre obert a la comunitat com un espai per reflexionar, recordar i convertir-se en un referent per a les noves generacions. Buenos días a todas, todes, todos. Mi nombre es Álvaro Ahumada. Soy presidente de la Corporación Parque por la Paz Villa Grimaldi y para mí es un honor poderme dirigir a todas y todos y todos ustedes. Es un honor porque efectivamente el esfuerzo de estas 10 organizaciones que trabajan unidas para poder reconvertir lo que fue el espacio de detención, tortura, Villa Laietana 43, representa no más que el seguimiento de una serie de acciones que en distintos lugares del mundo, una serie de instituciones sobrevivientes, víctimas, debimos asumir para poder revertir los costos que significaba la existencia de centros de exterminio, detención y tortura en nuestros países. Claramente, la posibilidad de recuperarlos y reconvertirlos está directamente vinculada con la capacidad de organización, con la capacidad de unidad, y que sean las organizaciones sociales y populares las capaces de poder reconvertir estos centros de tortura y exterminio en centros abiertos a la comunidad, que puedan ser aprovechados por las nuevas generaciones, que puedan vincular el pasado con el presente, las luchas del presente con el ejemplo de las luchas del pasado, y también poder reivindicar lo que fue la resistencia en los años maduros de aquellos que pudieron, hombres y mujeres, que pudieron asumir la necesidad de poder reconvertir, pasar de la dictadura a la democracia y poder construir una sociedad distinta. El paso de la dictadura a la democracia no es fácil. España, digamos, lo sabe, nosotros lo sabemos. Siempre existe la tentación a dejar el futuro atrás. Siempre existe la tentación a decir, no traigamos los problemas del pasado al presente. Miremos hacia el futuro, pero es imposible mirar hacia el futuro si no somos capaces de resolver los problemas, digamos, del pasado. Si no somos capaces, digamos, de poder hacer justicia, hacer verdad, poder reparar y entregar garantías de no repetición. Para mí ha sido un honor que me hayan invitado a este acto, es un honor poder representar a organismos internacionales de memoria igual que el nuestro y poder traer todo nuestro apoyo y solidaridad a las 10 organizaciones que han estado impulsando este ejemplo. Tengan ustedes todo nuestro apoyo, todo un gran abrazo en realidad y poder, bueno, reencontrarnos en procesos que no culminan.
Y eso es otro elemento que tenemos que tener presente. Estas son luchas permanentes, estas son luchas que están, no están exentas de tensiones, son luchas, digamos, que tienen avances y retrocesos, pero solamente nuestra unidad y organización será capaz de poder preservar lo que estamos conquistando. Muchas gracias a todas, todes y todos, y como decimos allá, seguimos. Molt bon dia a tothom, moltes gràcies per acompanyar-nos, especialment a les entitats memorialistes amb les que hem organitzat aquest acte i que li donen tot el seu sentit. Avui fa 47 anys de la mort del dictador, fa 5 anys del compromís del Congrés Espanyol per tancar la prefectura de Via Laietana, i aquest edifici que tenim al darrere continua sent un vestigi del terror i de les tortures i continua mantenint usos policials, com si no hagués passat res. Deixeu-me recordar les paraules que un policia li va dir al Carles Vallejo, sindicalista de la SEAT, que va ser detingut i torturat durant 20 dies aquí dins. Jo sóc policia en Franco, seré policia en democràcia i seré policia quan guanyin els teus. Se'ns acaba de recordar ara mateix el cas de Villa Grimaldi, però estem molt lluny de Xile, no només geogràficament, sinó perquè l'Estat espanyol no ha fet net del substrat franquista i no compleix encara els mínims de justícia, memòria i reparació als que està obligat. Que aquest centre de tortures sigui encara una prefectura de policia és una anomalia mundial i per això avui presentem una crida internacional per convertir-la en centre de memòria. Des d'Òmnium pensem, a més, que els tímids intents de revisió, com la nova llei de memòria democràtica, són insuficients. Ni preveu conseqüències jurídiques, ni comporta responsabilitats patrimonials per a l'Estat espanyol. És inacceptable que l'única causa judicial oberta contra els crims del franquisme sigui a 10.000 quilòmetres d'aquí. Per això Mirídia i les organitzacions memorialistes ens hem querellat contra els 6 policies torturadors de Carles Vallejo i amb la querella reivindiquem milers i milers de persones, moltes d'elles anònimes, torturades en aquest edifici. La societat civil ens toca fer el paper que en una democràcia consolidada faria un estat de dret, perquè l'Estat espanyol, davant dels crims del franquisme, continua mirant cap a un altre lloc i continua sent-ne còmplice. Avui, la lluita per la memòria i la lluita per la democràcia són cares d'una mateixa moneda, perquè aquesta anomalia és encara un element constitutiu de l'Estat espanyol. Només així s'explica que en ple 2022 un infame exministre socialista espanyol condemnat pels gals reivindiqui públicament la guerra bruta sense cap conseqüència. És el mateix Estat espanyol condemnat 11 vegades pel Tribunal Europeu de Drets Humans per passivitat amb les tortures, la majoria amb l'actual ministre de l'Interior de protagonista. A l'Estat espanyol ser còmplice de la tortura és un mèrit. L'Estat espanyol no ha afrontat encara el seu passat franquista i això aprofundeix l'anomalia davant de les aspiracions democràtiques de la ciutadania. L'extrema dreta s'asseu impunement als tribunals al costat de la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat, mentre que els que es neguen a contestar-los per convicció antifeixista acaben condemnats.
Fa uns dies acompanyàvem el Roger Umpierrez a judici. Va ser detingut aquí el 2017 després de manifestar-se en suport a un grup antifeixista acusat per la Fiscalia. Aquí no, que hi ha càmeres, va dir un policia. Se'l van endur dins i el van agredir a l'ascensor, dins de la prefectura. I com el Roger, milers de víctimes multipliquen el testimoni de les tortures i els maltractaments comesos en aquesta prefectura durant dècades. D'altra banda, ja es recordava abans els atacs vandàlics a la placa d'homenatge que està allà als torturats de Via Laietana no són casuals ni improvisats, són l'efecte d'una política sistemàtica d'impunitat. Per tant, contra l'arrelament dels valors totalitaris justificats amb la raó d'Estat, enfortim l'organització i l'empoderament de la ciutadania i la societat civil, perquè a diferència de la repressió, la lluita democràtica neix del compromís amb els drets fonamentals. Via Laietana 43 és símbol d'impunitat, però també és mirall d'una lluita que ve de molt lluny i que arriba fins a nosaltres. Com hem escoltat avui, se sumen a la crida internacional per convertir aquesta prefectura en un centre de memòria 177 entitats defensores de la memòria i dels drets humans d'una vintena de països de tot el món. Aquesta és una exigència democràtica internacional. Memòria, veritat, justícia. Som societat civil unida contra la complicitat amb la tortura. Recollim el testimoni de persones vexades entre aquestes parets per raons, com s'ha dit, ideològiques, de gènere, de sexe, d'ètnia, lingüístiques o d'origen. I tenim una mala notícia per a l'Estat espanyol. La policia acabarà marxant. No pararem fins que Via Laietana 43 sigui un espai de memòria. Aquesta batalla per la dignitat la guanyarem, perquè és una batalla per la memòria, la democràcia i la llibertat. La lluita continua.